Hola nenes i nens de Vacarisses, benvinguts a l'Abril Llibres 1000 2019. Com bé ja sabeu, l'Abril Llibres 1000 consisteix en una activitat de foment a la lectura per nens i nenes de tercer a sisè en el que us heu de llegir 3 llibres, un en català, un en castellà i un en anglès. Una vegada us els hagueu llegit i hagueu passat les proves a la biblioteca, us heu de gravar fent un booktuber. Un booktuber és simplement gravar-se explicant què t'ha semblat el llibre, si t'ha agradat o no, o fent un petit resum de com a màxim 2 minuts. Heu de procurar gravar-vos en un lloc on hi hagi bona il·luminació i a poder ser que no hi hagi so ambient o eco. És molt important també que us graveu en horitzontal, no en vertical, o si no el vídeo no es veurà prou bé. Si no teniu lloc o no teniu mitjans per gravar-vos, podeu venir a la biblioteca i fer servir les nostres tablets. Si us graveu a casa, una vegada tingueu el vídeo, ens el podeu fer arribar en un pendrive a la biblioteca. Si sou una mica tímids i us fa una mica de vergonya ensenyar la cara, sempre podeu fer parlar un nino o parlar amb la mà, imaginació al poder. Teniu fins al 13 d'abril per fer-nos arribar els vostres vídeos. Una vegada els tinguem tots, els penjarem al nostre canal de YouTube, que us podeu subscriure ara mateix, i el 23 d'abril, per Sant Jordi, els projectarem tots plegats. I bé, això és tot. Esperem els vostres vídeos i que us ho passeu bé amb aquesta activitat.